en aquesta nova etapa, aquesta nova actuació de Reson Verba, avui, en aquest 3 de juliol, precisament un dia que havia començat amb pluja, després ha marxat, i una pluja que ha fet mal aquí a l'Ordalí, és un caldino, ahir, doncs inaugurem una exposició del nostre soci i amic, doncs el senyor Jesús Forcada Ratés. Ell, el mes d'octubre de l'any passat, ja ens va sorprendre amb una exposició de fotografies Lleida, allò que ja no veurem, que va tindre molt èxit i va ser una de les més visitades i comentades d'aquesta activitat d'aquest curs de 2014. To be